Claudi Mans és catedràtic emèrit d'Enginyeria Química de la Universitat de Barcelona. Amb el seu darrer llibre, La vaca esfèrica, convida el lector a viatjar pel territori complex de la ciència, en un recorregut fascinant farcit d'exemples quotidians que ajuden a entendre millor els científics i la seva feina. La tesi bàsica és que les paraules tenen valors diferents segons quin sigui el context i segons quin sigui el camp en el qual s'estan fent servir. La mateixa paraula es pot aplicar a molt diferents coses. Llavors el que es tracta és de dominar el valor que té la paraula en cada un d'aquests camps. No intentar-se basar en que només s'ha de fer servir la paraula en un ús tècnic o en un ús quotidià, sinó donar el valor en cada cas i poder-ho distingir per evitar confusions que de vegades hi ha o altres situacions, per exemple, que la publicitat ens domini massa fent ús d'aquestes paraules que tenen un valor científic i en canvi nosaltres li donem un altre valor. Alguna vegada ha passat. No és el més comú. Normalment els científics, el que em sembla a mi, és que inventen les paraules i després el públic en general en fa, diguem-ne, les assumeix. Però sí que és veritat, per exemple, que en el camp de la física quàntica, doncs els físics en els quarks els hi donen noms de paraules quotidianes, els hi donen el color del quark i el sabor del quark, quan ni té color, ni té sabor, ni aquests conceptes són aplicables a partícules, diguem-ne, elementals com són els quarks. Llavors, sí que és veritat que de vegades el científic utilitza paraules quotidianes, però moltes vegades prefereix inventar un llenguatge propi. El plantejament bàsic és sempre el mateix, és fer-li donar al lector que la ciència s'aplica a tot arreu i que estem envoltats de coses que tenen un fons científic i que la ciència és capaç d'explicar la vida quotidiana i que la vida quotidiana està plena d'exemples científics. Llavors, si el lector el que li interessa és la vida quotidiana, doncs veu que la ciència li explica allò que li preocupa i viceversa. Si és un professor d'una determinada assignatura científica, doncs veu que té a la vida quotidiana molts exemples que posar. Jo diria que la ciència quotidiana motiva en el professor i motiva en l'alumne, perquè és el que viuen cada dia i per tant és el punt de partida. Per mi és el punt de partida. A veure, en termes generals, la ciència no ha estat mai massa ben tractada en els plans d'estudis i en la consideració social, degut a que és difícil, degut a que costa d'explicar, degut a que no hi ha hagut potser una bona estratègia comunicativa per part dels científics, una sèrie de qüestions. I així com tothom es considera, diguem-ne, que ja és una persona culta si domina literatura, domina art, domina qüestions d'aquestes, en canvi no es considera que una persona no sigui culta perquè no tingui els mínims rudiments de ciència. Jo penso que en aquest sentit hauríem de fer un esforç considerable. Llavors no és que hi hagi un mal públic, és que hi ha un públic que simplement no ha arribat a entrar en el tema científic. En primer lloc, fa falta que hi hagi més gent que s'hi dediqui, aquesta és la primera qüestió. I aquests que s'hi dediquen doncs, poden provenir del món científic o poden provenir del món de la comunicació. Per part del món científic moltes vegades consideren que no és prou rendible, perquè hi ha una certa pruïja per part del científic de que considera que explicar les coses, si no ho explica amb el seu propi llenguatge, ja és degradar-les i és fer-les d'alguna manera devaluades. És una mica cert, però és que no hi ha més remei moltes vegades que explicar les coses d'una manera una mica més simple, encara que es perdi una miqueta de matisos, perquè realment, si no, és pràcticament incomprensible. Per part del comunicador, moltes vegades el que li falta és formació bàsica en ciència, que li permeti comprendre el que li diu el científic i poder-ho traduir. En termes generals i per tot, jo penso que la recerca és imprescindible, perquè les situacions sempre són noves i cal enfocar els problemes d'una manera nova, i això és recerca. I recerca, en termes més generals, penso que és necessària en tots els camps, des de la consecució de nous materials fins a la consecució de nous sistemes per obtenir energia, fins a la manera d'aprofitar més l'energia que tenim, en el cas ja que ens centrem en l'energia, i en general. Jo penso que s'han barrejat les coses absolutament. S'està dient de Bolònia coses que Bolònia no diu. Penso que la paraula Bolònia ja hauria de desaparèixer, perquè és que realment no podem dir que no volem formar part de la Unió Europea en totes les seves característiques, i una de les característiques és l'espai europeu d'educació superior, i això se'n diu Bolònia. I una altra cosa és totes les qüestions que hi ha al voltant.
parlar de si hi ha beques o no hi ha beques, parlar de si els preus dels màsters són cars o no són cars, parlar de si hi ha d'haver-hi més inversió en les universitats, o parlar de si l'avaluació ha de ser continuada o no, parlar de si s'han de fer més pràctiques o no, parlar de si s'han de fer uns plans d'estudis o uns altres. Jo penso que la crítica que jo faria, diguem-ne, en general a les autoritats acadèmiques, totes, des de la conselleria fins als rectors, etc., és que no han explicat prou bé els dos nivells. El nivell de dir Espai Europeu d'Educació Superior, sens dubte, la seva aplicació, la seva execució, parlem-ne. No es pot atribuir a l'espai europeu el que és producte d'una mala organització, d'una mala gestió o de pocs diners que venen des de Madrid per les beques o que no han traspassat les beques o coses d'aquestes.